Mendeley ens permet inserir directament referències als nostres documents. Per a fer-ho, seleccionarem la referència que desitgem i utilitzarem la drecera del teclat Ctrl+C per fer un copiar. Un cop al nostre document Word, només caldrà que utilitzem la drecera del teclat Ctrl+V per fer l'enganxar i inserir automàticament aquesta referència. També podem fer el mateix amb diverses referències alhora. Amb la tecla Ctrl podem anar seleccionant les referències que desitgem i de nou amb la drecera del teclat Ctrl+C farem el copiar i un cop siguem al nostre document Word només caldrà que de nou fem servir la drecera Ctrl+V per fer l'enganxar i inserir totes les referències que hem seleccionat a Mendeley de forma automàtica.